a Burjassot per a taula descobrirem qui és Ibrahim, un veí de Burjassot que ens ensenyarà a cuinar una recepta ben típica marroquina, un tagín de corder. Visc ací en València, soc de Marroc, porto ací 10 anys i estic casat amb una dona d'ací de València. Aleshores, en la meva casa se parla valencià i àrab. Anem a fer un tagín de corder per més o menys 4 persones. Carn de corder, mig quilo de carn, amb espècies que porta pimenta negra, jengibre, cúrcuma i canella. Ibrahim ha macerat 2 hores la carn amb la mescla d'espècies que ha preparat, anomenada en àrab ras el hanout. Anem a ficar-li cebes, carlotes i carabasseta i mitja llima. Després hi ha almeles, torrades, albercocs i prunes. I all, perdó, que no he dit l'all, que és important. Jo tinc 2 treballs. Per el matí de monitor en un menjador escolar i per la vesprada som monitor en un centre de dia de menors. El tagín és el recipient. Tu pots fer tagín de corder, de carn en general, de verdures, de peix també, que està molt bo. Preparant la carlota, ara anem a fregir l'all i la ceba. Que ha coincidit que nosaltres, els musulmans, estem de Ramadan. A veure, ara fiquem carn de corder amb les espècies que hem fet. I ja s'està agafant el color. La ceba i l'all. He dit abans que m'agrada cuinar en el tagín. Ara, passem la carn al tagín. No n'hi ha una quantitat exacta. Com que cobrim la carn que tenim en el tagín, anem a añadir les verdures que tenim. Està fet això, el tagín, vaig a fer una cosa que no estava prevista. Vaig a fer un té, la nostra beguda típica de Marroc, àrab en general. Jo porto té d'allí de Marroc, que és una marca d'allí de Marroc que se llama el Qafila, la caravana. 4. Ese és el secret del té dolç, perquè moltes vegades la gent diu és que no m'ha eixit el mateix, perquè no ha ficat la quantitat de sucre que tenia que fer. Que no ens estressen, que tenim també que estar relaxant i pensant un poquet, i si tenim que estar així 1 hora o 2 hores al foc, doncs no passa res. Prunes, fiquem el que vulgueu, 2, 3, 4, 5, 6, depèn també de les persones, i albercocs i les almeles. Està molt bo i té molt bona pinta. Bon profit a tots. Al voltant d'un té ben llepol, Ibrahim ens ensenya el seu jardí amb vista a l'horta de Burjassot, sempre positiu, hospitalari i amb un somriure a la boca.